Doncs abans que parlàvem de comunicar i de donar visibilitat, en aquest Parlen les dones tercera edició s'ha volgut predicar amb l'exemple, és a dir, que si hi ha aquesta dificultat de fer arribar els projectes, avui els apropéssim una mica més entre totes i els coneguéssim. Per tant, si diem que falten espais per comunicar, avui donem l'oportunitat de comunicar aquests projectes culturals liderats per creadores, per dones. El projecte és molt innovador, no només a nivell de l'evolució que ha fet la marca i el viatge que fèiem, en quant a formats i en quant a l'escalabilitat del projecte per tenir un concepte escalable, etc., sinó que, a més, teníem un nou llenguatge amb el que fer-ho, que era amb la realitat virtual, i les arts digitals que ens acompanyaven a crear aquesta experiència immersiva, però del tot diferencial i genuïna al món, per diverses coses. La primera, perquè tenim un seguit d'habitacions, d'espais, amb diferents arts digitals, però totes punteres, que generen aquesta ambientació amb aquests nous mons màgics, però sobretot arriba un punt amb el que quan entres dins el metavers, que és el metavers més gran que hi ha en aquests moments, si més no a Europa, no sé si al món encara, podem traslladar els visitants de manera simultània, amb llibertat de moviment, amb interaccions individuals i en grup que permeten experimentar tota la pel·lícula com un autèntic protagonista. Des d'aquí reivindico el paper de la gent sense història o de la gent amb història en minúscula. És a dir, que tot el projecte parteix d'una recerca finançada per l'Inventari del Patrimoni Etnològic de Catalunya. Vam tenir un suport econòmic, però no només un suport econòmic, sinó un suport metodològic i un suport humà. Això pensem que és molt important. I a partir d'aquí vam donar veu a totes aquelles dones que abans parlava l'Anna Zaera, que estan una mica invisibilitzades en el treball de la pauma o de les fibres vegetals. Volíem fer que la biblioteca fos un nucli de trobada i un espai on la gent pogués compartir coses. Com veieu, el projecte porta per nom Envelleix, amb la B alta i la B baixa, i és que volíem que Riells i Viabrea s'hi envellís bé i de manera bonica. Llavors, vam començar aquest projecte, surt d'una taula de comunitat on s'hi reuneixen diferents agents i ens trobem que hi ha gent gran, sola, que ha de lluitar contra la soledat no volguda, i això a les biblioteques ens va molt bé perquè de seguida identifiquem els perfils. Què podíem fer? Doncs organitzar activitats. Com? Nosaltres sempre dèiem, podríem fer, però res té sentit si no ho fem de manera col·laborativa. I el que vam fer va ser fer una crida a tota la gent gran del municipi i començar a dissenyar activitats on ells s'hi sentissin inclosos. Marvi és un espai que acull entitats vinculades a les arts escèniques. Hi ha diverses companyies, hi ha empreses d'escenotècnia, tenim gent que fa projectes, nosaltres li diguem la secció d'I+D, perquè fan tota aquesta part tecnològica de solucions vinculades a arts escèniques i a la cultura. Tenim escenògrafs i escenògrafes treballant allí, perquè el que vam fer, el projecte surt de dues companyies, de Sum Sum Teatre, Campi Qui Pugui i Plàncton Escena, que és una empresa d'escenografies, que van agafar l'espai, el van envair, van fer allò, vinga, a la part de baix de magatzem, tot això per les furgonetes, estem parlant que hi ha 3 pisos, era una fàbrica d'ascensors, per tant tenim un mega ascensor per poder pujar escenografies a la part de dalt de tot quan ja no s'utilitzen tant. Es van envair tot, van fer una roda de premsa de presentació i van dir, abans de fer aquesta roda van dir, ostres, queden molts espais lliures, i van obrir les portes. Aleshores, dintre d'aquest obrir les portes, la TTP, que és l'associació en la que jo faig de gerent, ens hi vam sumar. Bàsicament el que fem són crear experiències per connectar talent jove amb organitzacions i organitzacions amb talent jove. Llavors, hem anat fent diferents esdeveniments i vam arribar a una subvenció que donava la Marisol de Cultura Digital
què vam dir? Per què no enfocar la cultura digital i encarar-la cap al talent jove? I allà vam decidir organitzar, fer la primera edició de Vibes Festival, que va ser el passat 25 de novembre, que això era un festival de cultura digital jove. Què implicava? Doncs bàsicament el que volíem era donar veu a projectes de cultura digital, és a dir, art digital, intel·ligència artificial, metavers, una mica aquest mundillo que encara està per descobrir. Llavors era donar veu a aquest tipus de projectes justament impulsats per gent jove. Lectures en Ruta és una proposta que neix l'any 2018 amb la voluntat d'oferir a persones joves una proposta experiencial i vivencial al voltant del fet literari i amb una dimensió territorial. Què vol dir això? Vol dir que des de fa 7 anys convoquem cada any, llancem una convocatòria on joves entre 18 i 30 anys s'apunten a participar en una sèrie d'activitats que duren 4 a 5 caps de setmana durant els mesos de tardor i en cada un d'aquests caps de setmana ens n'anem a un punt del territori català i ens hi aproximem i interaccionem amb aquest a partir del fet literari. Això vol dir que posem en valor tot el que passa literàriament en aquest territori, entenent la literatura d'una forma molt àmplia i molt extensa i d'alguna manera posant en un contacte molt directe a la població jove amb els protagonistes i les protagonistes de la literatura en aquest context. Aquest projecte és un projecte intercultural a través de la música tradicional i popular en dones de cultura marroquina i catalana. A Manresa hi ha un 25-30% de comunitat marroquina i vam creure que era oportú generar un espai de trobada i d'intercanvi per la cohesió social. Llavors el que vam fer és, a través de diferents agents socials i culturals de la pròpia ciutat i de la comarca, com podien ser grups de suport mutu que coneixíem de diferents barris o de les xarxes d'estructura popular, vam anar a visitar aquests grups, fins i tot també algunes corals, i a presentar el projecte i a convidar aquelles dones que tinguessin interès de participar en aquest procés compartit i de creació del projecte. El Festival Clàssics el celebrem una vegada a l'any i el que fem cada any és escollir un tema essencial de la humanitat. Vam començar amb la bellesa, però hem fet també la ira, la immortalitat, després us diré el tema d'enguany. I el que fem cada any és encarregar a pensadors i artistes de tot tipus de disciplines que creïn obra nova inspirats en textos clàssics al voltant del tema d'aquella edició. Això ha implicat que en la primera edició, que va girar sobre la bellesa, la Paula Bonet fes una col·lecció de quadres inspirats en les flors del mal de Baudelaire, o que la Sílvia Pérez Cruz fes un espectacle a la cúpula del Mnac, que la Maria Arnal fes un cant de la Sibila a la sala oval del Mnac, en fi, tot un conjunt de propostes artístiques i que cadascuna d'elles, el que intentem sempre, i això és un dels trets singulars del festival, és que passi en un espai que té a veure amb la proposta que estem presentant. El Festival Exabrupto és un festival de creacions contemporànies experimentals que comença el 2014, per tant, com a col·lectiu es porta 10 anys, però és la 9ª edició del festival. Estava esperant que la companya de la Casa dels Clàssics no coincidíssim amb el tema, però he vist que no, perquè ells treballaran la natura i nosaltres la violència, que crec que també és molt important parlar des d'aquí. El Festival Exabrupto, jo estic a l'equip comissarial, a Cobert estic a la direcció. Són 2 projectes que els 2 estan a Moià, al Moianès, però que es complementen perquè el Festival Exabrupto té aquesta immediatesa del festival, aquesta explosió, i l'Espai a Cobert el que fa és oferir una programació estable, molt propera, amb cura, que compensa, perquè al final no podem tenir festivals si no tenim fora de Barcelona una programació estable, que vagi més enllà de l'estiu i del moment més festiu. Som Encantados, una associació formada majoritàriament per dones, que és la responsable del cicle Encantados. Propiciem experiències accessibles a través de la música, en llengua de signes, per persones sordes i oïdores, per persones sordes i totes altres persones que també fan servir la llengua de signes. Podem pensar en gent amb síndrome de Down, Asperger, paràlisi cerebral. La qüestió és fer accessible la cultura. Encantados es diu així perquè el 2 és molt important. 2 perquè és concert
i entrevista. Tot ho fem en llengua de signes. De manera que aquestes activitats sempre poden ser accessibles a les persones sordes.